el Barça visita demà a les 9 de la nit al camp del València, després de l'amarga derrota al Camp Nou contra el Bayern per 0-3 i de quedar-se fora de la Champions. Els de Xavi visitaran Mestallà per enfrontar-se a un València que ara mateix és 9è a la taula, amb 15 punts, i que només ha guanyat un dels seus últims 5 partits. Per aquest duel encara se'n baixa Sergi Roberto, Ronald Araujo, Memphis i Christensen. Doncs sí, bon dia a tots. Bon dia, Xavi. És un partit complicat, jo crec que és el més complicat que tenim abans que comenci el parón aquest del Mundial. Nosaltres necessitem ara mateix tranquil·litat, pensar només en el que ens queda, que no és poc, i després del parón també hem de recapitular, recomençar i que la xavineta estigui ben cargada de benzina per tirar endavant, no? Sobretot això. En el bàndol valencianista, per cert, ens hi trobarem amb l'ex-blaugrana Ilaix Moriba. I també Nico, encara que no podrà jugar per la famosa clàusula de la por. El blaugrana que està cedit al conjunt Che, però que no podrà tenir minuts degut a aquesta famosa clàusula de la por. I en el... Sí, a veure, a mi sincerament m'hagués agradat veure Nico en un partit d'aquestes característiques. Pot fer mal, És un jugador que pot fer mal al Barça i el Barça necessita puntets, Ja jugant un altre dia el Nico, home, no passa res. Vale, doncs ja està. Bé, què més podem dir-vos d'aquest enfrontament de demà? Doncs en el capítol de dades heu de tenir present que el València no ha guanyat cap dels seus últims 3 partits contra el Barça i que Edinson Cavani és el jugador més destacat del conjunt de Gattuso amb 4 gols. En el bàndol blaugrana, evidentment, és Robert Lewandowski, que ja ha marcat 12 vegades en aquesta lliga. I per acabar també, quin creiem que serà l'11 de Xavi a Mestallà? El repassem. I comencem amb Ter Stegen a la porteria. Defensa per Valde al lateral dret. Jordi Alba a l'esquerra. Koundé i Eric Garcia formant la parella de centrals. Al mig del camp, De Jong, Gavi, Pedri i al davant, Ansu Fati, Lewandowski i Dembélé! Hòstia, ha arribat tard, tio. El senyor del Bues no ha aparegut avui i que tranquils que hem estat. He arribat tard, perdoneu, Ja. Bé, doncs res, no passa nada. La Liga està ganada. Avui també, per cert, està previst que Xavi atengui els mitjans en la prèvia d'aquest enfrontament i on probablement també encara segueixin preguntant-li per l'eliminació europea. La ronda. I ara també hem de repassar el que vindria a ser la pregunta del dia. Y esta es la pregunta del día. Atenció, us sembla bé que el Barça li hagi imposat la clàusula de la por a Nico González? Uno. Sí? 2. No. De moment, doncs, està guanyant el no. Lleugerament, però està guanyant el no, S'ho emporten també al meu terreny. Un 53,8% dels vots diu que no li sembla bé que el Barça li hagi imposat aquesta clàusula de la por a Nico. El volem veure jugar, que tingui minuts i sobretot veure com rendeix contra els millors. I avui, o sigui demà, serà un d'aquells partits on el València estarà exigit i Nico podria haver fet molta feina. Que no està tampoc sent un titular indiscutible més en Gattuso, però jo sincerament penso que el Barça no hauria d'optar per aquest tipus de clàusules per molt mal que puguin acabar a fer-nos certs jugadors. Aquesta és la meva reflexión. Sin duda es feo que un jugador, hombre, a ver, que se ha criado ahí, que ahora no le dejen jugar, hombre, es muy feo, muy feo. Todos los jugadores, no habría que tener miedo a estas cosas, ¿no? Porque si ya lo cedes es porque no lo usas, ¿no? Por lo tanto, ¿qué miedo? No, miedo ningún. Yo tampoco le veo ningún tipo de problema.